Molt bé, bon dia, moltes gràcies per venir en aquesta roda de premsa presentació d'un espai a Barcelona, l'espai Joia Barcelona, el qual tindrà presència Joia de Menorca com a col·lectiu de joiers de Menorca, artesans de Menorca, que viatjaran en aquesta fira, dia 14 i dia 15 d'abril, aquest cap de setmana, per oferir els seus productes, les seves creacions, emmarcada, com comentàvem, dins la 7a edició de l'Espai Joia. Aquesta col·laboració amb Arteme, que són aquesta entitat que recull també aquests artesans i aquests joiers, han formalitzat també d'una manera de conveni entre Arteme i el Consell Insular la possibilitat d'anar en aquesta fira sota el paraigua de Joia de Menorca, amb l'estratègia també de Made in Menorca, i és un bon moment també per posar en valor tota la feina i totes les creacions que s'estan fent des de Menorca per part d'aquests joiers. I trobam que és una molt bona ocasió per poder exposar també fora de Menorca i que se mos conegui més enllà de la nostra illa. Jo donaria la paraula a Núria Dayat, la presidenta dels joiers de Menorca, dels joiers artesans de Menorca, que està integrats dins l'associació Arteme. Així que, Núria, si vols comentar un poquet. La proposta va ser aquesta, no? Baix el nom de Joia de Menorca, des d'Arteme van proposar al Consell participar en aquesta fira que habitualment se feia el mes d'octubre i ara s'ha passat abans de l'estiu, de cara a arribar a clients europeus, a botigues que puguin tenir obert en l'estiu, botigues de costa, i van acceptar la proposta i ara hi anem 4 joiers de l'associació representant Menorca allà, vull dir, per presentar la nostra feina fora de Menorca. Aquesta trobada de joieria d'autor és una d'autor mediterrani, no? Es pot dir. S'ha anat celebrant anualment i la majoria de vegades s'han cercat espais així també com a més amb història i originals, i en aquest cas es celebra en el mític restaurant de Convent dels Àngels, que forma part del Museu d'Art Contemporani de Barcelona. Serà on aquests 4 joiers exposaran. El nom dels 4 joiers, en cas serien en Núria Dayà, en Santi Capó, en Xavier Monclús i en Dani Fàbregas. I en Dani Fàbregas, que són els que assistiran baix aquesta expedició.